L'any 2008 es van començar els treballs per convertir l'antiga fàbrica del Chemica en equipaments de barri. Dos anys després, els veïns es queixen perquè encara no hi ha cap rastre de la biblioteca, ni de la residència d'avis, ni del centre de barri. El regidor del districte, Francesc Narváez, afirma que al setembre de 2011 l'escola Bressol estarà enllestida.